Després de quasi 11 hores i mitja de competició, l'equip del Club d'Arts Aigües Toses de Sant Andreu de la Barca es va proclamar campió de la Catalunya Cup 2016 al guanyar la final per 13-7 al Piritoño. La competició va començar de bon matí i va plegar a 130 esportistes a una competició amb una llarga trajectòria dintre dels darts catalans. Avui s'està disputant la Catalunya Cup. És una competició per equips formats de mínim 6 esportistes que ha d'incloure una jugadora femenina com a mínim i amb un límit de 16 equips inscrits. Per participar no fa falta estar federat, pots participar qualsevol aficionat dels darts i fer un equip i venir a participar, sempre i quan que entri dins dels 16 equips que poden jugar. I una de les coses importants que té és que a cada equip hi ha d'haver-hi una dona, una participant femenina que no es pot substituir en cap moment per cap home. Aquí se juga amb grups, o sigui, som 16 equips, del qual s'han fet 4 grups de 4 equips, i aleshores juguem tots contra tots. Aquest enfrontament de tots contra tots consta de 24 partides, 25 partides, 25 partides individuals, on cada partida val un punt. El primer que arriba a 13 punts és el que guanya. Sí, bueno, el 501 és el joc que es practica més, 501 doble out, i es tracta d'anar fent puntuacions, restant, es va restant el 501 i tens que acabar amb 0, però complicant una mica més amb un doble. No pots acabar amb un senzill. Si et queden 20 punts, al final del 501 no pots acabar amb un 20, has d'acabar amb el doble 10. Que s'hi complica una miqueta més el joc. La CUP és una competició que ve ja, crec que fa uns 15 anys o 16 anys que es ve fent, i és una competició que se juga normalment sempre al mes de juliol. Un cop s'ha acabat la lliga regular, nosaltres fem una lliga regular que va d'octubre fins al mes de juny, un cop acabada la lliga regular i els rànquings que fem també per anar a jugar al Whitmau, que és la millor competició que hi ha a Anglaterra, doncs un cop acabada la lliga i els rànquings es fa la Catalunya Cup. Aquí va bé perquè, a part dels clubs, normalment els clubs només fan un equip, aquí et permet que clubs com per exemple nosaltres, el Club de Darts Olot, tenim més de 30 fitxes de jugadors, doncs aquí avui hem fet fins a 3 equips. Llavors et permet fer molt més equips. Està dintre del que són esportistes federats i els que no són federats, perquè vegin també com funciona la federació i per intentar que la federació creixi i hi hagi més clubs l'any que ve. Amb aquesta competició es fa una aturada a les proves de la Federació Catalana de Darts fins al setembre.